Doncs com dèiem, l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú demanarà a la Diputació de Barcelona que redacti un projecte global per millorar la seguretat a la carretera entre Vilanova i Cubelles. A l'últim ple municipal s'han aprovat fins a 3 mocions on es demanen millores en aquesta via que està gestionada per la Diputació. Els veïns del sector de l'Aragai reclamen des de fa temps una rotonda que reguli el trànsit d'entrada i sortida del seu barri. En hores punta, qualsevol de les maniobres que es poden fer a la cruïlla entre l'avinguda de la Torre del Vallès i la carretera C246A es compliquen perquè aquest encreuament absorbeix una gran quantitat de trànsit. Els vehicles dels veïns del barri, cal afegir-hi els que provenen de la carrerada en plena construcció actualment i amb una previsió a curt termini de 500 veïns. El trànsit prominent del Font de Somella i la Collada i el que generen els centres escolars que hi ha al seu voltant. En la gran majoria és un trànsit de pas que vol evitar circular hores punta per les vies més concorregudes. Tot plegat fa que aquest encreuament sigui a hores d'ara un dels punts perillosos de la ciutat. Hi ha un moviment important a certes hores en les quals arriben cotxes, arriben bicicletes, arriba gent caminant. És un moment de molt moviment de cotxes i és complicat la circulació en aquella zona. Dilluns, el ple de l'Ajuntament de Vilanova va aprovar una moció presentada per Transformem, en la qual es demanava la rotonda que sol·liciten els veïns. És important que els accessos i les sortides siguin suficients per al volum de trànsit que hi ha en l'actualitat i que esdevindrà en el futur. I han de permetre als residents sortir de manera eficient cap a altres zones de la ciutat o de la comarca. Però que no és l'únic punt delicat d'aquesta via. Uns metres més endavant, la carretera C246A també té un altre punt conflictiu amb l'entrada i sortida del sector del Racó de Santa Llúcia. Aquesta cruïlla la fan servir els mateixos veïns, però també els usuaris de la platja de Sant Gervasi i els clients del restaurant i el càmping que hi ha en aquesta zona. I les diferents maniobres possibles es fan molt complicades tenint en compte que per aquesta carretera hi passen 10.000 vehicles al dia. Una situació semblant passa un quilòmetre i mig més endavant, a l'entrada del Prat de Vilanova. En aquí també es produeixen a diari situacions de tensió circulatòria. En aquests dos casos, el Partit Popular ha presentat una moció per millorar la circulació i, de retruc, la integració d'aquests barris. Tenim la sensació, i no només nosaltres, sinó les persones que resideixen a vegades que poden arribar a pensar que no acaben d'estar ben integrades dintre de la ciutat. En el ple anterior també es va aprovar una moció que demanava un carril bici de vianants al llarg de tota aquesta carretera. L'Ajuntament demanarà a la Diputació de Barcelona, l'administració titular d'aquesta via, que faci un pla d'actuació conjunt a tota la carretera. No podem fer tampoc és fer aquesta carretera cops de moció, no? Per tant, doncs, demanem a la Diputació de Barcelona doncs, aquest estudi global entre la connexió de la C31 i fins a aquest indret on es proposa la rotonda, perquè entenem doncs, que ens ajudaria a tenir doncs, mesures per prendre decisions. L'estudi que faci la Diputació haurà de tenir en compte les futures connexions viàries i afectacions que preveu el Pla General de Vilanova.